Sí, senyores i senyors, i el tenim aquí. Pipo Serrano, bon dia. Bon dia, Toni, ja se'ns feia tard ja, És que està en rellotge i com hem d'anar per feina. Saps que aquí fem moltes coses. Com estàs, Pipo? Tot bé o què? Doncs molt bé, la veritat és que molt bé, amb una certa nostàlgia ja per la quantitat de coses viscudes aquestes festes de Nadal i, en definitiva, les darreres setmanes de l'any. Sí. A tu no t'han semblat intenses, aquestes festes? A mi m'han semblat molt intenses. Sempre em semblen molt intenses. Però tu saps el que és tornar a veure tots els anuncis de sempre? Per exemple, jo al Nadal em poso molt tendre, entre els de les neules, els dels caves de tota mena, els de les burbujites, que les veus per tot arreu. Aquest any era una mica diferent perquè feien allò de que tu desitges el Nadal i vols i tot allò. Sí. I, com no, els torrons. Què seria del Nadal sense els mítics anuncis de torrons? I jo he de confessar que el d'aquest any a mi em va agradar. Bé, si més no... El Nadal o els anuncis? No, l'anunci de torró mític. Sí, el Vuelve a casa. Efectivament, sobretot la versió que jo vaig sentir. Em va semblar absolutament emotiva. Escolta. Al Palau hi ha molta pinya, i la gent se sent la casa com a seva, tots anem cap al mateix cantó i amb ganes. Necesito 100 gramos de caviar. Tots sabeu que vivim dins una crisi institucional. Esto es como cuando llevas muchos números de la lotería. Tienes muchas más posibilidades que te toque que si solo llevas uno. Bueno, pues como son muchas empresas en las que participo, pues me ha tocado un número. Bankia es una entidad con un nivel de solvencia muy alto y además con una muy robusta situación de liquidez. L'operació Mercuri a Sabadell i Montcada que imputa als dos alcaldes. Vuelve a casa por Navidad. És tendre, sí, entenc perfectament aquest punt de tendresa que t'agafa. Tota aquesta gent que torna a casa per Nadal, que potser alguns encara hi són a casa, tot i que sigui incomprensible, però bé, això és així. I això no és l'únic que és tradició, Toni, perquè hi ha una altra cosa que, igual que el torró, torna sempre a casa per Nadal. A què et refereixes? El missatge del rei. El missatge del rei? A mi el missatge del rei és, diguéssim, és un moment que jo ho he de parar tot. Ho he d'aturar tot i me l'escolto. Aquest any dret, per cert, el vam veure dret, amb totes aquelles fotos al darrere, que sempre té. La Constitució. Sí, la Constitució, efectivament, la taula plena de papers de la feinada del dia a dia, és el que té, les taules. Bé, jo ja sé que ara mateix fins i tot ens pot quedar una mica lluny aquell missatge de Nadal, però jo he tingut accés al que seria el missatge impossible del rei. Però què vols dir, missatge impossible? El missatge impossible és el que mai no podrem sentir el dia 24. És un missatge impossible. De fet, podria... Ja veuràs, l'escoltarem, però de fet podria ser un missatge fet per algun republicà. Algun republicà, cuidado, maquiavèlic, en principi voldria un missatge més humorístic i que potser voldria que el rei no hi fos si fes aquest missatge. Sí, vagi per endavant, que aquest serà el missatge impossible. Impossible. Per tant, el missatge irreal del rei. Buenas noches. Mis primeras palabras en esta Nochebuena me salen del inmenso patrimonio que quiero compartir con vosotros para expresar mi afecto a todos los españoles. Todos a cerrar comercios, talleres o negocios, autónomos, profesionales, empresarios, pensionistas o funcionarios. No merecen nuestro respaldo. Los parados no concentran nuestras preocupaciones. La sociedad española puede dejar que los jóvenes carezcan de un trabajo. Lo siento mucho. Con este espíritu, mis reflexiones de esta noche se dirigen a pediros que juntos acometamos 3 tareas fundamentales. Los tiempos actuales nos reclaman, en primer lugar, narcotráfico, tanto a nivel interno como a escala europea e internacional. En segundo lugar, desequilibrios y deficiencias y, finalmente, la pérdida de empleos. Todas ellas esenciales requieren de la acción conjunta de los Estados para no perder el tren del progreso. Los tiempos actuales nos reclaman afrontar estos retos contando con el esfuerzo de todos y el liderazgo responsable de nuestros dirigentes políticos, económicos y sociales. Queremos expresaros los deseos para el año nuevo, que esperamos que sea para todos una crisis de naturaleza global, con la elevada tasa de desempleo que sufrimos. Os lo deseo de todo corazón. Buenas noches.
Sí, és efectivament missatge impossible. Ja t'ho he dit que era impossible. Era fet per algun republicà que volia veure el rei explicant coses que no poden passar. Per cert, parlant del rei, he de felicitar el responsable de comunicació de la Casa Reial, perquè últimament estan fent molta feina amb això de que tot plegat sigui més transparent. No sé si ja n'heu donat, però estan fent una feina que és interessant, que està bé que en els temps que corren ho ensenyin. Per exemple, ens van pujar el making-of del vídeo de Nadal. L'han posat al seu canal de YouTube, sí. Molt bé. Es veu el rei, es veu el príncep molt atent, al darrere de les càmeres. Està molt bé. Però uns dies abans, fins i tot, van pujar també tots els missatges de Nadal del rei a YouTube, no? A YouTube, al canal de la Casa Reial, que és Casa Real TV, i suposo que tu ja els has vist tots, imagino. Tots no. Tots no, gairebé tots. Estic amb el tema, sí. Molt bé. Jo sí que els he vist tots. I t'he dit que després del treball d'investigació n'he extret algunes conclusions fruit de la simple observació que em sembla interessant destacar. A veure. El primer, el missatge més curt del rei va ser el primer de tots, el que va fer l'any 75. Quan va durar? 6:39. Déu-n'hi-do. Bé, no està malament. Però el més llarg va ser l'any 79. Es va arrencar, i una mica més, i li treu la programació al Mota i a companyia, a tothom. Per què? Quan va fer? 23:06. Caram, va multiplicar per 4. 23, no està malament. Fins l'any 80 sempre va aparèixer amb la família al complet. Però a partir de llavors, solet. Sol. No hi ha ningú mai més. L'any 94 va haver... Hi ha fotos. Hi ha fotos, això sí. Les fotos sempre hi són, les fotos sí. Bueno, algunes han anat desapareixent, diguéssim, igual que parelles, diguéssim. Tot va canviant. Però en qualsevol cas, a l'any 94 hi va haver un punt d'inflexió en el seu discurs. Aquest va ser el primer any que va arrencar el discurs amb un... Buenas noches. Efectivament, amb un buenas noches. I des de llavors, quantes vegades diries que ha començat el discurs amb aquest buenas noches? Totes, no? No, aquesta és la sensació que ens dona. Jo també tenia la percepció que el rei sempre arrencava dient buenas noches. Buenas noches. Però no. I què deia abans? Anava directe, al gra. Val. Sí, com sigui, perquè ho comproveu vosaltres mateixos, només ho va dir en 6 ocasions. De fet, només ho ha dit en 6 ocasions en tots aquests anys. He fet un petit muntatget de tots els seus discursos, o si més no, de com arrencava any rere any, i veureu quins guionistes té, i especialment com arrencava els primers discursos del 75 i com ha canviat el missatge reial. Habla Su Majestad el Rey de España. En estas fiestas de Nochebuena y Navidad, el año que finaliza nos ha dejado un sello de tristeza que ha tenido como centro la enfermedad y la pérdida del que fue durante tantos años nuestro generalísimo. Al recordar la actualidad del mensaje de Cristo, me he permitido entrar en nuestros hogares a través de televisión. Al concluir este año de 1978, una vez más, junto con la reina y con mis hijos, con motivo de estas entrañables fiestas de la Navidad, una vez más, con motivo de estas entrañables fiestas de la Navidad, al entrar este año, una vez más, en nuestras casas, con la brevedad que impone, con el propósito de dirigiros un entrañable saludo a lo largo del año que pronto va a terminar, con la mirada puesta en el futuro y el corazón en España, con mi deseo de felicidad. Un año más, una vez más, pienso que es una buena costumbre. Hace un año me dirigí a vosotros. Es costumbre, desde la profunda fraternidad navideña, en esta víspera de Navidad, en esta gran noche de familia, paz y felicidad, en estos momentos en los que nos disponemos a celebrar la Nochebuena, en la noche de Navidad, al iniciar estas palabras, queridos compatriotas, buenas noches. Me dirijo a todos los españoles, como todos los años, me dirijo a todos vosotros. En estas fechas navideñas, buenas noches, buenas noches. Mis primeras palabras en Nochebuena, buenas noches. Buenas noches. No? Buenas noches. És evident que, diguéssim, que el rei... Com s'assembla, perdona, la veu del rei de fa uns anys al seu fill ara. Efectivament. És igual. És clavada. I una altra conclusió que en traiem després d'escoltar-ho és que el rei, o des de la Casa Reial, més o menys, es parlaven un guionista cada 2 o 3 anys. Sí. Perquè tenia tandes, diguéssim, arrencava durant 2 o 3 anys igual, una vez más, Noches un año más. Este día tan entrañable. I he de dir que sempre hi ha un missatge que sempre hi és, sempre. Mensaje de paz y felicidad. La paraula entrañable, un dia hauríem de fer un espai dedicat només a la paraula entrañable. Em Usos y disfrutes de la palabra entrañable.
Vinga. Bé, sí com sigui, el Nadal no només té el sorteig, el discurs del rei i el torró, també té les tardes al sofà intentant digerir tot el que s'ha consumit, i en aquelles tardes, moltes vegades de tele, de vegades ens trobem coses que ens juguen males passades. Això mateix em va passar fa pocs dies, quan vaig tenir l'ocasió de veure una d'aquelles entrevistes en profunditat del grandíssim Iñaki Gabilondo. La mente lúcida más joven de España tiene 94 años. Me va a costar mucho hablarte de usted. ¿Qué hacemos? ¿Hablamos de usted o de tú? Yo soy barco sin rumbo, sin querer a lo demás, y sigo mi destino sin anir a los demás, porque somos así. ¿Cómo estás? Molt bé, molt bé. ¿Sabes que casi todo el mundo te considera la mente más joven de España ahora mismo? Claro. Te has ido haciendo cada vez más rebelde. La gent em diu puta. Ahora tienes 94 años. Sí. Y se te ve más rebelde que cuando tenías 84. Y a su vez más que cuando tenías 74. ¿En qué momento se marca más o menos la raya de tu decisión de vivir en la rebeldía? Últimament estic molt disparada. Sí, tú además tienes una formación, digamos, economista muy profunda. Soc la prima de ric. Cuando te ves en ese pasado, ¿qué ves? Bueno, l'espectacle. Tu vols que et digui l'espectacle? Suma l'Emili, l'Amparo, la Pepa. És molt bonic. La Vanini és la protagonista. Oye, que la gente te veía como un showman, un humorista, y un buen día te descubrió periodista. A algunos les costó bastante, ¿verdad? Molt, molt. Sí. Y para ti ha sido un cambio con dificultad, digamos, el pasar de ser observado de una manera diferente, requerido para hacer entrevistas, que tiene premios Ondas, que tiene antenas de oro. ¿Te ha cambiado eso aquí, por dentro? Me gustaría ser María Félix o Gina la Llobrígida. Aparte soy elegante, por detrás y por delante. Sí, pero se nota mucho la incomodidad de la gente ante, digamos, un periodista de incógnito. Es como si tú fueras un periodista de incógnito. Y una sensación de no saberse muy bien esa asignatura, de cómo se está con uno que es como un ciudadano común. Quiero que la gente me diga si soy culpable o soy inocente. Gracias. Ya que estás en esta casa, yo ya casi para concluir, te voy a pedir que hagas el elogio de un programa que yo admiro profundamente, que sé que tú también admiras profundamente, y que en muchas ocasiones yo he tenido la sensación, y lo he dicho, de que el programa que haces tú y ese programa al que me estoy ahora refiriendo constituye posiblemente dos de las vanguardias más brillantes del mejor periodismo que se hace en España. Desde aquí veo en Antena 5, donde estás Corazón, el salsa, el tomate, todo eso lo veo aquí. Yo por la parte que me toca, yo te felicito mucho y te agradezco mucho que hayas estado aquí. Sabes que ya eres un ídolo para mucha gente, lo sabes, ¿no? ¿Lo sabes o no lo sabes? España entera me quiere. Vaya por donde vaya, la gente se para, les firma autógrafos y abrazos y que soy la única. Es que no me lo creo ni durmiendo, pero bueno. Bueno, pues yo te digo gracias por los programas que he tenido la ocasión de ver. Mucha suerte. Quina gran entrevista, quins grans moments, Efectivament, és el que té Gabilondo amb aquests grans personatges de la història de la humanitat. Sí, senyor. De la mateixa manera, com dèiem, a vegades ens enganxem a la televisió, però la vida no tot és la tele. A vegades cal escoltar la ràdio, cal escoltar aquest programa i escoltar com estan les coses a casa nostra. Què tal? Bon dia, són les 8 i ja podem dir allò de i per fi és divendres. Efectivament, dijous 4 de desembre, només 10 dies del Nadal i a poques hores d'un cap de setmana que ens separa de la primera gran notícia del dia a casa nostra. I és que quan parlem d'addictes al sexe, normalment la gent riu. És curiós, El dia en el que, a més, és notícia aquest proper dilluns es constitueix el nou Parlament de Catalunya amb José Ignacio Wert. Serà dilluns, doncs, quan els nens del conjunt de l'Estat prenguin possessió del seu escó i sigui escollida la nova presidència del Parlament, que tot apunta seguirà a les mans de Josep Antoni Duran i Lleida. Yo me lo guiso, yo me lo como. I també la mesa d'aquesta cambra. Totes les informacions, a més, apunten que també la setmana vinent podríem viure ja el debat d'investidura abans no s'acabi el món, ja que sembla que les negociacions entre Convergència i Unió amb il·lusió i de Ciutadans visca Catalunya estan molt avançades i l'acord sembla és imminent. Sense baixar-se els pantalons. Hores, doncs, a les que la vida interna dels partits catalans porta realment velocitat de creuer. Hi ha el perill de volcà. Ja era previst, per exemple, que a Catalunya es fa front comú a favor de la gastrosexologia. Però una altra pista que indica que l'acord de govern és imminent és que si tu t'apuntes a un creuer de 4 dies en el que el vaixell és el vaixell de l'amor, et pots imaginar? El moment d'esbarjo que fas.
Fa 30 i pico d'anys que me l'està pelant. D'aquesta manera, gairebé podem ja afirmar, sense massa por a equivocar-nos, que Artur Mas podrà celebrar aquest Nadal novament com a president de la Generalitat de Catalunya. Quin patir de veu, no? Ai, sí. Quin patir de veu, ara. Ja t'he dit que aquest Nadal m'han passat coses estranyíssimes. Està clar, està clar. Veus que jo he passat unes festes, diguéssim, molt espesses, però no t'ho creuràs. Fa uns dies vaig assistir a la tercera entrega d'aquelles classes d'història d'Espanya tan confuses. Ah, maco. Sí, fins ara n'havíem escoltat 2 entregues. Avui es tracta d'una nova actualització. A veure. A los populares nos gusta mucho Cataluña. A mí me agrada Cataluña. Nos gusta Cataluña. Me gusta Cataluña, me gustan sus gentes. Hacen cosas. Pero también nos gusta España. ¡Viva España! ¡Viva el rey! ¡Viva el orden y la ley! Por eso, hoy para todos vosotros, clases magistrales de Historia de España. Tercera parte. Ampliación del curso. Bravo, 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 bravo. Profesoras titulares. María Dolores de Cospedal. La historia de España, para quien no la quiera recordar, lo que demuestra es que España es la nación más antigua de Europa con más de 500 años. Y Esperanza Aguirre. De todo lo que es una gran nación como es España. 3000 años de historia. Con la profesora invitada, Alicia Sánchez Camacho. Molt bona nit. Con el tema, Historia de la Unión de España y Cataluña, Orígenes y Evolución. Un territori que fa 500 segles que està unit, Fa molt de temps que està unit. Y hoy, para cerrar el curso, clase magistral con don Mariano Rajoy, presidente de España. Y yo reivindico aquí la historia de un país que es el más viejo de Europa. Más de 500 años de historia. En conclusión, España tiene... ¡Ojo las orellas! María Dolores de Cospedal. Más de 500 años. Esperanza Aguirre. 3000 años de historia. Alicia Sánchez Camacho. 500 segles que està unit. Y don Mariano Rajoy. 500 años de historia. En el próximo capítulo, los pactos peligrosos, Esquerra y Convergencia. Serà interessant de veure el proper capítol, també, d'escoltar-lo, no? Sí. De totes formes, aquest ja ens ha quedat clar que de 4 professors, diguéssim, si hem de fer el desempat, Espanya té més de 500 anys. I menys de 500 milions. I menys de 500 segles, 500... exacte, i menys de 3.000 milions. Mira, ara podria ser afegit a mi els 500 milions. Podem fer una última classe. Sí, com no, ara sí, acabo, el Nadal és moment... Sí. Perdó, 500 milions? Home, podria ser. Pot ser. Podria ser perfectament. Pot ser perfectament. Podria ser perfectament. Després de tot el que hem sentit, no està clar que ningú tingui la raó. Bé, sí, com sigui, dèiem, acabo amb el Nadal, com saps, és un moment d'estimar-se, d'abraçar-se, de fer-se petons, com diria el professor Serrano, de tocar-se. Clar. Tu et toques gaire el Nadal? Jo? Sí, clar. I ara també, no? Ara també. Passat Nadal també. Bé, està bé. I també és moment de desitjar molt bon Nadal als qui ens estimem, com ja ens va ensenyar a fer l'estimat, i que mai oblidarem, Sergio Ramos. Hi, we hope all of you had a great time playing football at Real Madrid Foundation School. Merry Christmas and Happy New Year. Ho diu tothom. Merry Christmas. Ja s'ha acabat, però ja estem al Happy New Year. Ja hem fet el Merry Christmas, però no ens en hem fet el Merry Christmas. Ja ho hem fet tot. Oi, m'agrada això, vaig fer el Merry Christmas una estona. No, en singular, Merry Christmas. Merry Christmas. Pipo, que tinguis una bona setmana. Igualment. Fins la propera, gràcies. Adéu. Una mica més de 2 minuts per arribar a les 12 en punt del migdia. Ara a les 12 no se perdin perquè ens explicaran com està anant la qüestió, aquesta trobada que ja és una realitat entre Mariano Rajoy i Artur Mas. Sembla que hi ha hagut un moment d'estira i arronsa al moment de descobrir una placa, perquè el que ha passat és que no s'han donat la mà, no, Víctor? Bon dia, Víctor. Bon dia. S'han donat la mà Artur Mas amb el príncep, Artur Mas amb la ministra de Foment, tots amb tots, menys Artur Mas i Mariano Rajoy. Doncs no sabem si d'aquí poden sortir coses molt positives. El que sí podem afirmar amb total rotunditat és que demà ens hi tornem a posar. A partir de les 8 del matí, aquí a Ràdio 4...